vaig a casa de la meva iaia, ella em conta un conte. Els contes m'encanten i la meva iaia els conta molt, molt bé. Bé, els contava molt bé. Ara diuen que té aquesta cosa que lleva la memòria a la gent major. Alzheimer, li diuen. Fa uns dies em va voler contar un conte i es va posar molt trista perquè s'adonava que estava barrejant totes les històries que li roden pel cap. Caputxeta Roja, Els Tres Porquets, El flautista d'Amelín, Pinocho, Blancaneus i molts altres. Aleshores em va sorgir una idea. Li vaig proposar que a partir d'ara contaríem entre els dos tots els contes, barrejant els personatges i les seues històries. Ara passem unes estones divertidíssimes i la meva iaia és ben feliç. Voleu escoltar uns d'eixos contes enredats?
apropant-se el final d'aquesta història i em fa molta pena, perquè sé que mai la tornarem a contar igual. Però també sé que la propera vegada que em trobe amb la iaia un conte nou inventarem i tan divertit com aquest el construirem. Junts ho passem molt bé i li plantem cara a eixa cosa, l'Alzheimer, que potser s'emporta la seva memòria, però mai l'estima que ens tenim. I ara toca concloure. Anem acabant.